turisme estatal de la resta de l'estat espanyol actual és un percentatge relativament petit del nostre flux turístic. De fet, molt més petit del que ens mereixem i de la potencialitat que tindria. Jo penso que com a país hauríem de ser capaços de treure, com fa la Comunitat Valenciana, fa les Illes Balears i especialment Canàries, fan del mercat espanyol, que és un mercat molt gran, fan un mercat de referència. Nosaltres no ho hem fet per molts motius. Per tant, com que és molt petit, la independència de Catalunya i un possible, diguem-ho així, animaversió per part d'aquest mercat tindria un efecte petit en comparació amb el creixement que tindria el posicionament de la marca Catalunya i el possible captació de nou mercat internacional. A més, jo penso que en aquest tema sempre és bo pensar a mig termini. Després d'uns anys, l'experiència ens diu, el cas de Txèquia i Eslovàquia, el cas de Croàcia i Eslovènia, que en els espais de frontera la tendència a no visitar-se o a generar una certa fricció és una tendència que dura uns anys, però quan es produeix una situació de normalitat, la lògica de la humanitat és que els veïns es visiten amb molta freqüència, amb molta més freqüència, i per tant l'efecte per l'activitat turística de la independència de Catalunya seria no només nul, sinó probablement positiu per al model turístic. A més, jo vull insistir que el repte del país, de Catalunya, no és tant reforçar el turisme de proximitat, perquè és un turisme que és molt difícil que creixi molt més. Penseu que a Europa, 3/4 parts dels turistes dels europeus, no dels turistes, 3/4 parts dels europeus, aquest 2014 faran turisme. És molt difícil pensar que passarem del 75 al 80%, però en tot cas el marge per créixer és molt i molt petit. El món creixerà turísticament perquè noves àrees s'incorporaran al fenomen turístic, que és molt més poblades que no pas a Europa. Per tant, el repte com a Catalunya, sobretot, és si serem capaços d'atreure el mercat xinès, el futur mercat indi, el mercat africà o, naturalment, el mercat americà. Aquest és el gran projecte de país.